L'any 1996, una colla d'alumnes de la primera promoció del màster, quan feien el segon any, varen tenir la brillant idea de constituir l'Associació de Bioètica i Dret, que des d'aleshores ha anat fent les seves activitats, els seus seminaris permanents, les seves conferències, sense interrupcions fins al moment, així com aquest newsletter setmanal que us anem posant al dia de tot el que es fa i es divulga pel món en qüestions de bioètica i que la majoria de vosaltres deveu rebre. L'actual president n'és en Lluís Cabré, que també va ser alumne de la segona promoció del màster i a qui ara cedeixo uns breus minuts la paraula. Endavant, Lluís. Hola, bona tarda a tothom. Bones tardes, vicerector, professor Maria de Saragossa, Maria. Com deia l'Albert, fa 20 anys vam fer aquesta associació. Penseu que jo soc metge i com a metge en aquella època els metges estàvem en un pedestal, el malalt estava per allà baix i li dèiem vostè calli i que li farem el que nosaltres diem, que per això som els metges i vostè té que obeir. I quan vam començar a fer el del màster, doncs un es dona compte que fora de la medicina hi ha altres coses. Hi ha el dret. Jo no tenia cap relació amb els advocats i no volia saber res per les denúncies i aquestes coses. I vaig dir, home, tonteries no diuen. I tampoc diuen els farmacèutics ni els biòlegs. I a poc vaig començar a entendre que això, que la universitat és això, quan hi ha moltes vies diferents de coneixement el que dona riquesa. I se'ns va ocórrer fer això, fer una associació d'alumnes i de professors i d'amics que volguessin col·laborar per estar al dia i per fer aquestes sessions. A la UCI, que és on jo treballo, l'enemic número 1 que tenim és la infecció dels malalts, perquè porten tubs i porten catèters, i moltes d'aquestes infeccions s'emporten per davant els malalts, poc són infeccions greus, resistents als antibiòtics, i aquest tipus d'infecció, encara que sigui comparar-lo, és el que va fer la Maria. Es va infectar a tota una colla, que no ens hem pogut desinfectar durant 20 anys, i per culpa d'aquesta infecció intentem continuar infectant a altra gent. El que és segur és que hem infectat els hospitals. Per almenys els hospitals d'aquí a Catalunya, que jo conec, de fa 20 anys ara, les coses han canviat molt. Els malalts són persones, cosa que fa 25 anys dubto si els tractaven com a tal, i jo crec que això és una realitat en tots els hospitals i crec que és fonamentalment gràcies a la Maria. Per això volia donar les gràcies a tots vosaltres i en especial, sobretot, a la meva professora Maria Casado. Gràcies.